Avui vos duc una història molt loca. Anem a xerrar entre la relació que hi ha entre el carlisme, el piano d'en Chopin i la societat balear profunda. Bueno, contexto ultra simplificat. Historiadors, no me mateu, que ja estic acostumat i només tenc un minut per contar-ho. Durant les primeres guerres carlistes, els liberals controlaven l'armada pràcticament. Mallorca va reconèixer Isabel com a reinada d'Espanya. Els francesos eren aliats d'en Isabel. I és per això que, a pesar de que l'any 1838 Espanya estava en guerra, un francès anomenat Chopin va poder establir-se a Mallorca. Però de liberals només tenien el nom. La societat mallorquina era bastant tancadeta en aquella època. Gràcies o per culpa del govern isabelí, es van expropiar béns a l'església i la cartuja de Valldemossa va quedar completament buida, cosa que va permetre que persones com per exemple en Chopin i l'escriptora George Sand poguessin jugar unes a celdes. El problema, que eren forasters, no estaven casats. I a més, en Chopin estava bastant malalt i tossia sang. Vamos, que no eren molt ben rebuts, que diguem. I amb el seu piano va passar 3 quarts de lo mateix. Durant aquella època, Mallorca tenia un sistema burocràtic bastant lent i tediós. Algunes coses mai canvien, Quan va arribar el piano a Mallorca, se va quedar dins de duanes, setmanes i setmanes podrint-se i omplint-se de sal marina. Tot aquest estrès per piano va fer que en Chopin empitjorés bastant la seva malaltia. Però després de tota una aventura burocràtica que vos estalviaré, varen pagar una dobberada enorme i varen aconseguir piano. Segons en Chopin, inservible. Però ja era massa tard. Encara així, durant aquesta època a Mallorca, en Chopin va acabar una de les seves obres més importants, els 24 Preludis op. 28, i també va fer altres peces una mica més íntimes que també són precioses. Per cert, el pots visitar a Valldemossa, encara que tal vegada sigui tot una mentira i el piano no sigui real. Però això t'ho contaré en el següent vídeo. Au, una forta ferrada.